Sant Joan és l'únic municipi de l'illa d'Eivissa on els negocis de gandules a les platges continua completament aturat. Els concessionaris es mostren pessimistes. Muy nerviosos, la verdad. Y muy a la expectativa, a la espera de una solución rápida. No podemos esperar a que lleguen las concesiones en Navidad. Després de la pròrroga de l'any passat, enguany calia una renovació de les concessions. Demarcació de costes, però, ha denegat recentment el projecte presentat per l'Ajuntament. No es el momento para revisar informes y hacer cauces normales administrativos. Necesitamos unas medidas urgentes. En totes les platges de Sant Joan són més de 60 els treballadors afectats per aquesta situació. Ahora mismo todos están al amparo de las ayudas del Estado. ERTEs, paro, ERTEs que no llegan, tenemos ceses de actividad, tenemos situaciones bastante difíciles. Muy preocupado, pero no duermo ni la noche. Llevo 3 meses sin cobrar el ERTE. Y no dejas mi jefe abrir el negocio. No sé qué vamos a hacer. Per això, l'únic que reclamen arribats a aquest punt és una pròrroga urgent per salvar l'estiu. Pedimos una pròrroga de las licencias que teníamos del 2017-2019 y estamos totalmente abiertos a que pasada esta temporada, solo es una pròrroga de 4 meses, que podamos trabajar mínimamente. El temps corre, mentre no és solució ni la seva situació, aquest col·lectiu té previst iniciar una recollida de firmes online i enviar una instància a diferents institucions abans que se esgoti. Presenta un nuevo proyecto modificado. Va a costas.